Avui estem molt satisfets perquè la corporació ha aprovat el pressupost per l'any 2019, per tant, el darrer pressupost que s'aprova en aquesta legislatura, amb una àmplia majoria de vots favorables, i per tant, mostrar-nos la satisfacció per part d'aquesta presidència, però també del govern, felicitar el diputat Vicente, el senyor Joan Carles García Cañizares, i a la resta de grups també agrair els que ens han donat suport i també agrair els que no ho han fet, però de manera constructiva ens han fet propostes en aquest sentit. Dir-vos que orgullosament podem explicar que la Diputació de Barcelona acabarà i acabarà aquest mandat havent destinat 3.000 milions d'euros a cobrir les necessitats dels municipis i de les persones, contribuint a l'equilibri territorial i a la suficiència financera dels nostres ajuntaments. Seguim reduint les desigualtats, seguim impulsant l'estructura productiva de la nostra demarcació i, per tant, l'ocupació i la generació d'oportunitats. Finalment, no deixem mai d'apostar per la cultura, per l'educació, per l'esport, que són eines, instruments bàsics de cohesió del progrés. Aquesta xifra d'inversions i d'aquest pressupost ha anat augmentant any rere any, per tant estem molt contents i sobretot hem fet un pressupost que permetrà fer més inversions que mai, però alhora és importantíssim explicar als nostres ciutadans i ciutadanes que tots els indicadors econòmico-financers d'aquesta institució, tots els que vostès puguin imaginar, estan en verd. Des del deute viu, que per cert estarà al voltant del 10% de finals de l'any 2019, per tant serem una de les administracions amb menys deute segurament del nostre país, això és una bona senyal, però també el romanent de tresoreria serà positiu, el resultat pressupostari ajustat serà positiu, l'estalvi net serà positiu, l'estalvi brut també serà positiu i, com poden veure vostès, tenim una boníssima salut econòmica financera. Per tant, fora de tot això, dir-vos que el bon govern s'ha instal·lat en aquesta corporació i estem orgullosos de ser-ho així. No ho entenem d'altra manera. Per altra banda, dir-vos que el fet de que la Diputació doncs aprovi aquest pressupost de 955 milions d'euros doncs ens omple d'orgull tenint en compte que aquests diners van destinats lògicament a la ciutadania directament, sobretot a través dels ajuntaments, i per tant estem contents de que això sigui així. Fixin-se, invertirem aproximadament uns 63 milions d'euros al foment de l'ocupació, al desenvolupament empresarial i per tant al suport del teixit productiu, a la promoció turística i també a una aposta pel comerç urbà. Per altra banda, quan el nostre mandat parla de connectar amb les persones, amb el territori, dir-los que volem connectar amb un model de territori sostenible i equilibrat. No volem una demarcació que tingui un cap molt gran i un cos molt petit, i per tant la Diputació és l'eina i l'instrument bàsic perquè això no sigui així, amb una aposta enguany de 226 milions d'euros per la conservació i la millora de la xarxa local de carreteres, per l'aposta de l'ús de la biomassa, per l'actuació en el patrimoni arquitectònic. Fixin-se, enguany, que som l'any europeu del patrimoni cultural, fent de nou una gran inversió en patrimoni. Tenim un gran projecte, el projecte BCN Smart Rural, que també ens ajuda a potenciar el nostre territori. Dir-vos que invertirem també 107,5 milions d'euros en les tecnologies de la informació a l'àmbit municipal, en la cooperació al desenvolupament i en l'estratègia internacional i la cooperació europea. Per altra banda, estem absolutament compromesos en connectar amb la cohesió i amb la reducció de les desigualtats. Invertirem gairebé 100 milions d'euros en suport als serveis socials municipals, en el suport a les famílies i a la gent gran i a l'atenció a la dependència, en salut pública, en centres residencials d'estades temporals, i alhora també ho farem en les polítiques de consum. Com veuen vostès, un ampli ventall de projectes que fan que aquest organisme, aquesta Diputació de Barcelona, també treballi en connectar amb la cultura, l'educació i l'esport, que són eines de cohesió vitals de la nostra societat. Invertirem 145 milions d'euros en biblioteques i arxius municipals, en polítiques educatives locals, en dinamització de les portes als municipis i en museus i equipaments culturals. No cal dir que estem orgullosos, satisfets d'aquesta aprovació
seguint el rumb marcat, tenim un pla de mandat que ens marca un objectiu molt clar, que és donar suport als nostres ajuntaments, però sobretot donar respostes al que la ciutadania ens demana al segle XXI, que és estar al costat de la gent, d'escoltar la gent i de fer polítiques que vagin més enllà del PowerPoint i es dediquin a fer realitats els nostres somnis i els nostres anhels.